ens quedem amb aquest, amb el gol de Gerard Nolla. Ha estat el primer gol de l'Europa al partit contra el Martinenc. L'Europa ha guanyat els 2 partits, ha marcat 4 gols, molt bons gols, i s'ha classificat per les semifinals de l'Històrics. Dissabte a les 9 jugarà contra el Sant Andreu. Víctor Mur, com estem? Molt bé, Roger Sánchez, fantàstic. Hem vist aquí la culminació d'aquesta fase de grups amb l'Europa, l'equip local en aquest cas, que accedeix també a les semifinals amb la resta. Anem a les semifinals, 100% segona federació, Manresa-Cerdanyola a les 7 i a les 9, com dèiem, Sant Andreu, Europa. Ha quedat un bon menú, hauria quedat un bon menú de qualsevol manera, però que són 4 equips de la màxima categoria que tenim. La veritat que no hi ha hagut cap sorpresa, que normalment en partits de 45 minuts acostuma a haver-hi alguna sorpresa històrics. Aquest any es nota que els equips de segona federació tenen més rodatge, són pres en sèrio. L'únic que podríem dir és la victòria de la Muntanyesa ahir contra el Terrassa per un tema de categories, no pel que es va veure al camp al final, però sí, correcte. Doncs anem cronològicament, no? El que es veia aquest dijous a l'Històrics, la jornada s'obria amb un derbi barceloní, anfitrió d'aquest torneig, l'Europa, contra organitzador del torneig al Martinenc, un partit que s'ha iniciat amb molt bon ambient a la graderia. Avui també, aquest dijous, també hem tingut molt bon ambient a la graderia del Nou Sardenya i força afició, òbviament, de l'Europa, que jugava a casa, però també del Martinenc en aquest primer partit. Un primer partit que s'ha obert amb una Europa incisiu, s'ha apropat bastant a la porteria defensada en aquest primer partit per Toni Casamallor, una de les novetats del Martinenc per a aquest curs. Un Martinenc que estrena projecte de la mà de Toni Carrillo, exentrenador del Cerdanyola durant moltíssims anys i que ara agafa aquest il·lusionant projecte del Futbol Club Martinenc. I que després el sentirem. Àlex Pla ha tingut la primera per l'Europa, aquest xut que marxa alt, i Víctor Aliaga ha estat un malson per la defensa del Martinenc des de la dreta, l'ha posat aquí i Fabregat l'ha enviat a córner. Exacte. Una tercera opció per l'Europa, que ha començat fortíssims en aquests primers 10 minuts, però el Martinenc s'ha estirat, Àlex Torres de falta, i en aquesta acció de tiralínies, Sosa, Pitu, i Pitu la posa a l'àrea petita on Jan López l'envia al fons de la xarxa. 0-1 per al Martinenc, s'avançava l'equip de 3 categories per sota que l'Europa. El Martinenc competirà a primera catalana, l'Europa jugarà a la segona federació, però a poc els graciencs han capgirat el duel. L'Europa no s'ha deixat sorprendre, sí que en aquest primer gol, però després s'ha posat a treballar valent i veiem ara el gran gol que hem vist a l'inici de Nolla. El de Gerard Nolla des de la frontal, control i amb l'esquerra cap a dins. Golaç. Molt bon gol. Avui en aquest partit els 3 gols s'han marcat els primers 20 minuts i han estat 3 golassos, perquè gairebé la jugada següent, gran jugada per la dreta de Víctor Aliaga, la posa, i bon xut creuat del lateral esquerre de Mario Domingo cap a dins. La jornada més prolífica de gols, del quart grup, hem vist avui molts gols i la demostració ha estat en aquest primer partit. N'havíem vist 6 fins ara i n'hem vist 6 avui. Al final avui s'han marcat tants gols, aquest dijous s'han marcat tants gols com els que portàvem fins ara. L'Europa ha tingut opcions per al tercer, però fins i tot el Martinenc s'ha estirat. Sí, aquí veiem aquest atac exacte, que al final és Collado qui xuta. Correcte, i no troba porteria aquí el fitxatge del Martinenc. I aquest xut al pal de Noel ha estat l'última opció, hauria pogut ser el tercer gol per l'Europa, ha acabat el partit així, per tant 2-1, victòria de l'Europa. Per tant, en el següent partit s'han enfrontat al Badalona, que s'estrenava en aquest partit contra el Martinenc. Recordem que el Badalona és l'equip amb més històrics en el seu palmarès, n'ha guanyat 7, el Martinenc n'ha guanyat 4, per tant teníem un partit amb molts títols de l'històric sobre la gespa. Exacte, sí, el Martinenc, òbviament, com el Júpiter, com hem anat comentant, és l'únic equip que ha jugat totes les edicions, òbviament, perquè és un torneig que organitza. Veiem imatges d'aquest segon partit del Badalona contra el Martinenc, un Badalona que també ha sortit intens en un partit en què ha estat protagonista el porter del Martinenc, Roy Zambrano, amb grans actuacions, ho veurem, de fet, en diverses accions. Khalid Noureddin ha tingut la primera del partit, després seria qui anotaria el gol guanyador d'aquest duel de 45 minuts. Sí, ha començat amb un monòleg badaloní, amb un Khalid molt incisiu, com dèiem, amb opcions pel conjunt de Santi Álvarez. Exacte, i després hi ha hagut la triple ocasió en què ha aparegut Roy, els 3 cops. Primer el xut creuat, després un xut des de dins l'àrea, un refús a l'àrea petita, i després encara quan el Badalona ha tingut una tercera opció per obrir la llauna un punt més escurat. Roy semblava que s'havia quedat tocat en aquesta acció, però ha pogut continuar, i tant s'hi ha continuat que després ha fet una jugada de gat evitant que el davanter el driblés. Després ho comentarem segur, però candidat a l'MVP després d'aquesta triple intervenció brutal. Correcte, el Víctor ja ha avançat un dels candidats que trobareu. Munyi l'ha tingut i Roy l'ha tornat a treure, en xut des de frontal, i la que no ha pogut treure Roy ha estat la següent. És l'acció del gol decisiu d'aquest partit, bona jugada de tiralínies del Badalona, i Khalid posa el peu per marcar el primer gol i batre el Futbol Club Martinenc. Exacte, el gol que ha acabat sent el gol guanyador per al Badalona, tot i que els escapulats han gaudit encara d'una altra opció molt clara de Dani Peña, la veurem tot seguit en el resum,
En aquesta acció la pilota queda a mitja distància, Dani Peña dribla Roy i quan sembla que ho té tot a favor per marcar l'envia al lateral de la xarxa, per tant no ha estat gol, òbviament. A la pausa d'hidratació hem vist una de les primeres accions de Toni Carrillo com a entrenador del Martinenc, donant ordres als seus jugadors. També, òbviament, Santi Álvarez, que inicia la segona temporada al capdavant del Badalona, doncs, donant indicacions en aquesta pausa que es fa als 25 minuts de partit. Sí, i encara hem pogut veure una atracció on Roy ha estat decisiu. Aquí s'estira com un gat per aturar la pilota. Era Khalid qui intentava driblar. I després, sobretot, la gran i única opció del Martinenc en aquest partit. És un xut brutal de César que impacta el travesser. Exacte, el xut al travesser directe. Podria estar l'empat. Exacte, i l'última del partit és la de Batanero, David Batanero, que torna al futbol català, que en aquesta acció l'ha volgut picar una miqueta, però la pilota ha marxat alta, per tant, al final ja no s'ha mogut més el marcador. 1-0 per al Badalona, per tant, en el duel final Badalona-Europa, hi havia les opcions de classificació. L'Europa ho tenia més a favor, per què? Perquè amb l'empat li valia, ja que, tot i que la diferència és d'un gol, però havia marcat un gol més en el partit. Al Badalona li calia, per tant, guanyar el partit, no tenia un altre. I el Martinenc s'acomiadava del torneig i per això hem parlat amb una dels seus grans protagonistes, el capità en aquest segon partit, Pitu Plazuelo, que torna al conjunt del Guinardó després d'una primera etapa exitosa i torna per comentar-nos això que ens ha dit de torneigs històrics. Bé, doncs estem amb Pitu Plazuelo, capità del Martinenc en aquest segon partit. Reestrena amb el club del Guinardó en un torneig especial per a vosaltres. S'ha donat la cara. Sí, la veritat que pensant que portem 3 sessions d'entrenament i que enfrontem contra equips de superior categoria, doncs jo crec que l'equip ha estat molt bé, ha volgut competir, ho hem intentat fins al final, no ha pogut ser, però hem d'estar contents amb el treball fet. El torneig d'històrics l'organitza el Futbol Club Martinenc, que és molt especial. Com ho heu viscut des de dins un any més? Bueno, la veritat que no jugar a casa, diguem que és una manera diferent, però bueno, es viu com sempre. Som clubs històrics, com bé diu el torneig, i content de poder participar-hi un any més. I per acabar, projecte nou amb Toni Carrillo a la banqueta, tu també tornes al club. Quin objectiu us marqueu, com encareu aquesta temporada de primera catalana on hi haurà moltes mirades posades en vosaltres? L'objectiu és pujar, evidentment. O sigui, és un equip que ha d'estar tercera per entitat, per història i bueno, treballarem per intentar pujar a la Superliga i pas a pas a veure si podem aconseguir tornar tercera com l'última vegada que vaig estar aquí. Moltes felicitats i ens veiem al Guinardó. Hem escoltat Pitu, abans hem avançat a les opcions del Badalona-Europa, del tercer partit. Anem a veure ara aquest tercer partit Badalona-Europa, en què joventut al poder, podríem dir, perquè l'aposta del Badalona és la de mesclar joventut amb jugadors amb experiència, i la de l'Europa, en aquest segon partit, era un 11 amb molts jugadors del filial que competirà aquest any a Lliga Elite. Potser precisament per això ha començat l'Europa tan fort, amb jugadors molt motivats d'agradar al tècnic Ignasi Sanabra, molt joves i molt motivats i que ho hem vist. En 10 minuts han marcat 2 gols. La posa Julen de córner i marca Raúl Ferrer de cap, pentinant des del primer pal i cap a dins. I la segona opció, un altre córner i ja la gran discussió. Hi ha hagut enmig una altra opció de cap de Manel, que la veurem ara, i després sí que arribarà el 0-2 en què tenim tota la polèmica. Aquesta és l'opció de cap, que se'n va una mica alta, no, lateral de Manel, i aquest és el gol. La torna a posar Julen i marca. Hem cregut tots que Boricó, perquè tant nosaltres com el Club Esportiu Europa han dit que Boricó, i després el mateix Raúl Ferrer ha dit que els 2 gols eren seus, i hem anat a preguntar a l'àrbitre i ens ha dit que sí, que el gol era de Raúl Ferrer. Per tant, hem estat a la premsa repetint el gol diversos cops i no s'acaba d'entreveure, però òbviament ens fiem de la sinceritat dels jugadors. Per tant, doblet avui de Raúl. Hem vist una opció de Walid per al Badalona i una nova córner de Julen. Julen ha estat qui ha servit tots els córners i amb bastant encert. I ara hem vist també una gran cavalcada del jugador d'Europa, Michael, fins a arribar pràcticament dins de l'àrea, regatejar, xutar un pèl massa creuat. I sobre un regat, no, al final, exacte, sí. I ara tenim la de Bravo, que ha tret Cravioto, un xut sequíssim de Bravo, molt dur, i Cravioto la treu amb la dreta. La veritat que ha estat un partit distret, però l'emoció no ha acabat de ser tal perquè l'Europa dominava amb el marcador amb claredat. Sí, molt clar el partit. Aviat s'ha vist clar que serien els gracins qui passarien.
també perquè el Badalona, òbviament, havia de marcar 3 gols. Ferrer l'ha tingut de cap al tram final, l'hem vist en l'última acció del resum, hauria pogut ser un hat-trick de cops de cap en 45 minuts, que això crec que sí que és possible que a Històrics no s'hagi produït mai. Per començar, això demostra el potencial de l'Europa pilota aturada i després que tenim un primer golejador de l'Històrics amb 2 gols. És el primer destacat amb 2 gols, fins ara tots en tenien només un. Al final del partit hem parlat amb un jugador de cada equip, els escoltarem. Per part de l'Europa hem parlat amb Julen Vilagrassa, jugador del filial, que, com hem vist, ha servit els 2 corners que han donat els 2 gols i que ens agradaria també aquesta oportunitat per anar sumant minuts en dinàmica de primer equip en aquesta pretemporada. Doncs som aquí amb Julen, un dels protagonistes d'aquest últim Badalona-Europa, que ha penjat els 2 corners que han resultat gol. Sí, bueno, la veritat estic molt content per poder ajudar l'equip sempre que pugui. Jo soc del filial i estic fent la pretemporada amb ells i ajudar amb tot el que necessitin. Doncs has fet un bon xec de cara a la temporada. Dissabte tindreu la semifinal, us heu classificat i ja coneixeu el rival, serà el Sant Andreu, un partit molt esperat, no sé com l'encares. Sí, exacte, tenim moltes ganes, la veritat, i a veure què tal, que guanyin millor i a veure què tal dissabte, moltes ganes. Una de les novetats d'aquest Històrics és que juga el Nou Sardenya, per tant això ho teniu guanyat, suposo que jugar a casa també es senta diferent. Sí, home, la veritat que sí, molt contents d'estar aquí amb l'afició, que ha vingut molta gent a animar i esperem que el dissabte sigui igual. Doncs molta sort de cara a dissabte, gràcies Julen, i ens veiem el cap de setmana. Moltes gràcies a tu. I per part del Badalona hem parlat amb un dels fitxatges estrella d'aquesta temporada, el porter Carlos Cravioto. El Badalona, sí, un equip molt jove que contrasta amb el seu fitxatge i que també ens ha explicat les seves sensacions i impressions després d'aquesta jornada d'Històrics on el Badalona ha quedat eliminat. Amb Carlos Cravioto, un mite del futbol català que inicia nova aventura, nova etapa al Club de Futbol Badalona. Primer parlem del torneig, com has vist l'equip? No heu passat a semifinals, però és el que esteu dient tots els equips, no? Que és pretemporada, és anar-se provant, anar-se conjuntant. Com has vist l'equip? Bueno, jo he vist la primera part, l'he vist molt bona per part dels meus companys. Crec que clar, aquest equip està més conjuntat, potser que nosaltres la segona part, i bueno, sense treure cap mèrit a l'Europa, que ha fet un partit, uns 45 minuts molt bons, però jo crec que ens ha faltat a la segona, segons 45 minuts, aquest saber què fa el company, el conèixer-nos una mica més, no? Però bueno, el torneig, la veritat que des del primer moment molt bé, molt bon ambient i content d'estar aquí un altre cop. Aquest Club de Futbol Badalona sembla que serà una mescla de la joventut, que l'any passat va destacar molt a tercera, i de jugadors contrastats, com és el teu cas. Com estàs veient el grup en aquests primers dies de pretemporada? Pues molt bé, la veritat, amb moltes ganes, la gent molt treballadora, amb ganes de fer-ho bé aquí i el que tu dius, no? Una barreja entre joventut i veterania que jo crec que pot sortir bé, no? Amb tants anys a les esquenes al futbol català, amb tot el que has viscut, què t'empenya a seguir un any més anant a entrenar, matinant els caps de setmana? Què t'empesa a acceptar aquesta nova proposta de tercera? Bueno, la il·lusió, la passió, no? pel futbol, això sobretot, i el repte aquest del Badalona, no? També a l'estadi, com pot ser també un club com l'Europa, la Gramenet, equips així amb solera dintre del futbol català i tot això al final i amb les ganes i il·lusió que encara tinc és el que em fa continuar. Moltes gràcies i molta sort aquest curs. Moltes gràcies a vosaltres. Hem escoltat ja 3 futbolistes d'aquesta quarta jornada d'Històrics i ara, Núria Sanz, què tal, com estem? Doncs cansada ja, una mica cansada ja aquesta quarta jornada. Ens anirà bé el descans ara, Ens anirà bé el descans, tenim ganes del descans, però tenim més ganes, la veritat, que de semifinals i final, vull dir que els agafarem amb. Hem de carregar piles per anar a tope dissabte a partir de les 7. Ja de cara a barraca ja anem, sí. Amb la Núria, com cada dia, repassem què ens han dit els 3 entrenadors que han passat avui per l'Històric. Sí, comencem amb Ignasi Sanabra, el míster de l'Europa, que s'han classificat dissabte, feia valoració del torneig, ha insistit molt en que encara estan en pretemporada, que són les passes inicials, però acceptant que se'ls ha posat una mica, ha utilitzat aquestes paraules, ara ho veurem, que se'ls ha posat de cara a l'eliminatòria, sobretot en el partit amb el Badalona, que com dèieu, molt aviat s'han avançat en 2 ocasions calcades. Feia aquesta valoració, Sanabra. Tenim aquí a Ignasi Sanabra, míster de l'Europa, l'últim semifinalista del torneig. Ho ha tingut prou fàcil, com valores la jornada? Bueno, sí, és cert que s'ha posat molt de cara, no, el partit de Badalona, llavors ha sigut relativament còmode, tot i que ells han tingut alguna situació que si arriben a fer el 2-1 doncs s'hauria complicat, no? Doncs bé, positiva, no? Perquè crec que passem a les semifinals, per tant positiva. Les semifinals d'aquest dissabte, coneixeu ja el rival, serà el Sant Andreu, no? Un vell conegut, com encares aquesta semifinal, que segur que serà complicada. Sí, no, però som conscients que estem en pretemporada, no? Per tant, és un partit de pretemporada, sí que l'afrontem amb la il·lusió de semifinals dels històrics, però som conscients que nosaltres ens estem preparant per l'inici de Lliga, per tant, l'afrontem amb il·lusió, amb ganes, però som conscients del partit que és.
d'aquest inici de Lliga, precisament et pregunto, després de l'ascens, quins són una mica els objectius de cara a la temporada vinent i com l'encares? Bueno, els objectius crec que és clar, no? Fa 3 anys l'Europa va pujar i no va aconseguir mantenir la categoria, doncs aquest any l'hauríem d'intentar mantenir, no? I per això treballarem. Doncs gràcies, Ignasi, ens veiem dissabte i molta sort per la semifinal. Gràcies, fins dissabte. També hem parlat amb l'entrenador del Badalona, que el vam descobrir l'any passat aquí a l'Històrics, i ara torna amb més galons, Santi Álvarez. Què ens ha comentat? Sí, Santi Álvarez, que debutava, com bé dius, amb el Badalona fa just un any aquí, en aquest torneig, s'estrenava, i doncs ens ha fet una valoració del torneig i també ens ha parlat una mica dels objectius que tenen de cara a temporada. L'objectiu és clar, que és l'ascens a segona, i ens insistia en aquesta idea que repetia Roger de combinar joventut amb experiència. Ens ho explicava així. Amb l'entrenador del Club de Futbol Badalona, Santi Álvarez, segona temporada al primer equip. Primer de tot, torneigs històrics, com has vist l'equip? Ens dieu molt que és pretemporada, que és moment de posar a punt el grup, però com has vist aquests 90 minuts de l'equip? Bueno, portem molt pocs entrenaments, com diuen tots els entrenadors a aquestes entrevistes, no? Falta molt per fer encara, però bueno, bé, tralla poquetes coses, falta molt per fer encara i això es nota ara, no? Quan el rival proposa, fa coses amb la pilota, si no està ben ajustat es generen ocasions, com ha passat amb l'Europa, i bé, bueno, temps per treballar, millor que passin els errors ara per poder corregir-ho durant la pretemporada i bueno, no esperaven res diferent. Aquest Badalona d'aquest nou curs sembla que serà una mescla entre la joventut, que l'any passat vas guiar també cap a la permanència, amb jugadors contrastadíssims com Carlos Cravioto. Entenem que és això, no? I que conjuntar aquest bloc és el primer repte de l'estiu. I tant, i tant. Els joves de la temporada passada estaran s'ho han guanyat durant la temporada passada, el rendiment va ser molt alt, pensem que són els millors que podem tenir a la plantilla i estem reforçant, fitxant jugadors, incorporant jugadors més experts, amb més bagatge a la categoria, no? I crec que això ens donarà un pas endavant per poder optar a opcions més de classificació, per play-off i fins i tot si podem arribar a la primera posició ho intentarem. Et anava a preguntar per això, per la pressió. No et puc preguntar per la pressió perquè ja has entrenat al Club de Futbol Badalona l'any passat i vas aconseguir l'objectiu, però aquest any sembla que l'objectiu és lluitar per ser segona federació, l'escut del Badalona pesa, és una entitat centenària, hi ha aquest neguit de voler tornar a segona federació. Pot passar això a l'equip? No, serà impossible, jo estic molt tranquil, el cos tècnic són unes persones molt tranquil·les, donarem confiança, confiem molt en el treball, els nanos tenen molt bon nivell i és el que tu deies abans, no? Falta el temps d'acoplar-nos, que es coneguin, que les coses mica en mica vagin sortint i estem molt tranquils. La temporada serà molt llarga, serà molt difícil, hi ha molts rivals amb molt de nivell i nosaltres intentarem estar a l'alçada i competir des del primer partit. Doncs moltes gràcies i molta sort aquest curs. A vosaltres, gràcies. I per completar els 3 entrenadors del dia, Toni Carrillo, que debuta amb el Martinenc, però que és un entrenador contrastadíssim al futbol català i que inicia amb molta il·lusió, no?, aquest projecte també al capdavant dels vermells. Sí, Carrillo, que estem acostumats, la veritat, a veure'l aquí amb el Cerdanyola, per primera vegada venia amb el Martinenc, molt content de l'actuació dels seus, s'han notat a la categoria, ja ho dèiem, no? Aquest any ha passat més que mai en tots els grups que s'han quedat enrere els Davids, no han pogut amb els Goliats, però content Toni Carrillo i molt motivat amb els objectius de la temporada, que ens el repassava. Toni Carrillo, entrenador del Futbol Club Martinenc, quines sensacions t'ha deixat aquesta estrena contra l'Europa i el Badalona? 2 clubs de superior categoria, però s'ha donat la cara. Sí, la veritat és que portem 3 entrenos, falten 5 jugadors de la primera plantilla, avui en pràcticament 16 jugadors, perquè el lateral dret del Roc estava tocat, ha jugat un ratet. Bueno, la veritat és que la valoració era que serien massa minuts per molts jugadors, acaba la gent molt cansada, si és que és veritat que la pararem, però content perquè hi ha moltes coses que ells tenen que intentar introduir dintre el seu cap, d'acord? És un any que no queda una altra cosa que intentar pujar de categoria, no és posar-se pressió, és la realitat. Crec que l'equip que estem formant i que encara no està acabat de fer serà un equip amb molts jugadors amb experiència a superior categoria, però que ens hem d'adaptar a aquesta categoria que tindrem i jo crec que el torneig ens ha servit per fer 2 sessions d'entrenos de molt de nivell avui. El primer partit crec que hem fet 20 minuts molt bons, al final s'imposa la qualitat un equip que té 3 categories més que tu, que té nivell per fora, amb velocitat, i el cansanci s'acumula. Al final has pogut fer 4 o 5 canvis, el segon partit ha costat. Masses minuts per molts jugadors, faltava gent, però en general bé, valoro bé, m'agrada la gent jove del club també, un jugador que l'any passat a la Lliga Nacional que els he vist treballant molt bé, jugadors de confiança meu que tenen que donar un pas endavant i tirar això endavant, els que quedaven de l'any passat, jo crec que
es farà una plantilla molt competitiva, però ara mateix doncs, estem al 5, al 7, al 8% del que serà el Martinet l'any que ve, però content d'haver competit amb equips de superior categoria i de no haver-li perdut la cara al partit. Inclús que és veritat que els rivals han tingut més el pes del partit, però amb els dos partits hem tingut ocasions i això vol dir que hi ha coses molt positives, molta cosa a millorar, molt content per l'actitud dels jugadors i ara uns dies de descans perquè la nostra verdadera guerra comença a partir del dia 16 de juliol. Doncs escoltats tots els místers de la jornada d'avui, demà ens prenem un descans. Ja toca divendres descansar, sisplau. Que els jugadors també descansin, que l'afició també descansi i ho reprenem el dissabte amb les semifinals, en horari televisiu. A 90 minuts, sí. I tenim aquí el nostre company en Carlos Fanló perquè ens expliqui una mica la prèvia que ens esperen aquest dissabte amb les semifinals. Què tal, companys? Doncs unes semifinals que venen molt de gust, no? Sí que és cert que abans tindrem aquest dia de descans necessari, també és cert, sobretot per nosaltres, no? Que estem una miqueta cansats. Diem sobretot per nosaltres com si els jugadors que juguen 90 minuts no fessin gaire esport. Però nosaltres hem vingut els 4 dies. Això també és veritat. Exacte. I ells un. Exacte. Si voleu, repassem una mica les semifinals i comentem una mica el camí de tots 4 equips fins a les semifinals. A les 7 de dissabte tindrem un Manresa-Cerdanyola molt interessant. Són 2 equips, com dèieu, de segona federació, però és que a més l'any passat ja estaven a segona federació, no? Sí que és cert que no al mateix grup, aquest any sí que es troba en el grup català, un primer tastet, no? Del que serà a la segona federació. I l'altra semifinal serà a les 9 entre el Sant Andreu i l'Europa, 2 equips que també són de segona federació, però l'any passat estan a tercera federació. Un derbi barceloní, doncs molt interessant. De fet, la meitat dels equips catalans de segona federació estaran aquí dissabte. Així és. Perquè els altres 4, entenc que els entrenadors dels altres 4 és possible que estiguin a la graderia. Jo crec que tots els entrenadors del grup hauran comprat entrades o vols per venir al Nou Sardenya. D'altra banda, primera semifinal de no barcelonins i equips que no han guanyat mai l'Històrics, sí que han jugat 2 finals, Cerdanyola i Manresa, i l'altra final, 2 equips barcelonins que sí que han guanyat l'Històrics. Jo us vaig tirant dades i ja... Així és, repassem de totes maneres, si voleu, el Manresa, el primer classificat, va deixar pel camí a Júpiter i Castelldefels, el Cerdanyola va fer-ho propi amb Mà de Ferro, amb Hospitalet i Sants, Sant Andreu ho va fer patir una miqueta més amb Muntanyesa i Terrassa, i avui l'Europa, que ja heu comentat una miqueta com ha arribat a aquestes semifinals. Sí, doncs plats forts els dos, de les 7 i a les 9. Plats molt forts que podrem veure, com hem comentat, per Esport 3, però sobretot veniu aquí amb temps, veniu al Nou Sardenya, gaudiu de l'espectacle i de l'ambient que hi haurà. Preguntava la gent pels accessos, no accessos, òbviament tot està pensat, ja està tot parlat també temes de seguretat, però el que sempre us diem, veniu amb temps i més sent un dissabte que molta gent segurament no treballarà un dissabte d'agost, doncs amb temps, podeu venir a les 5:30, a les 6, no? I veure els 2 partits que realment el menú fa molt bona pinta. I tant que sí. A més, deixem comentar que avui recordem que hem tingut un homenatge, l'últim homenatge que tenim en aquests històrics, a Alberto González, després d'homenatge ahir a Cristian Gómez, a José Miguel Morales i a Sergio Herrán. Hem tingut Alberto González, que va ser durant molt de temps un jugador molt important de l'Europa, capità durant 13 temporades, i content, com els companys que també vam homenatjar, i l'escoltem a la tots aquí. Amb Alberto González, que es retirava com a jugador el mes de 23 d'abril amb l'ascens de l'Europa Segona Federació, poques retirades millors, crec, i que ara ha entrat al cos tècnic. Bé, primer, com valores tota aquesta carrera i el final que vas tenir? Doncs content, no? Content de tants anys jugant aquí al futbol català, al mateix club, a l'Europa, i la veritat que són 13 temporades seguides i amb un equip molt competitiu que sempre hem estat per posicions capdavanteres, i la veritat que molt content, no?, de tot el trajecte. Esportivament t'endús 2 ascensos a segona federació, una Copa Catalunya, a part de moltes més fites, també un torneig històrics, però també suposo que t'endús l'estima d'un club que te l'has fet teu, perquè tu ets de l'Hospitalet de Llobregat, no ets de la base de l'Europa, però aquí t'estimen com un més i al final ets un jugador que ja és la història del club. Sí, sí que és cert que vaig començar molt jove, amb 24 anyets, i em vaig retirar l'any passat en 37, no? És gairebé tota la vida esportiva, els teus millors anys diguem-ne com a esportista, i que la gent superagraït, no? L'estima que m'ha transmès del primer dia, fer-me un càntic als escapulars de la muralla, o sigui, al final, ser un d'ells al final és molt bonic, perquè és un club especial i et fan teu, no? I encara som a les primeres passes del canvi, però com t'estàs sentint ara a l'altra banda, integrat al cos tècnic de l'Ignasi Sanabra, deixes el camp per estar a la banqueta, com t'estàs sentint? Doncs agraït també tant al club com a Casa Ignasi, per fer-me aquest forat al seu cos tècnic, i la veritat que amb moltes ganes d'aprendre, d'intentar millorar com a tècnic i intentar portar alguna coseta també als nous i a la gent que estava aquí. I per últim, avui t'homenatge a l'Històrics, com a futbol català, ha coincidit que a més és a casa teva, el Nou Sardenya, suposo que aquests reconeixements també agraden, no?
Sí, brutal, no? Des d'aquí doncs, agrair aquest reconeixement d'un torneig tan emblemàtic, no? pel nostre futbol, que jo l'equiparo, no? A un Carranza o a un Teresa Herrera del futbol d'estiu, de pretemporada, i la veritat que contentíssim d'aquest reconeixement i això, com tu dius, no? Que sí, aquí al Nou Sardenya doncs, té encara un regust més especial. No? Doncs enhorabona per la carrera, gràcies i molta sort al futur. Moltes gràcies. I agrair també a l'organització que al final feu un torneig brutal per nosaltres, pel futbol català, i la veritat que desagrair a voluntaris, organització i a tots vosaltres, no? Per fer-ho possible. Moltes gràcies. Alberto González, un homenatjat que, com Cristian Gómez ahir, ha passat gairebé immediatament del camp a les banquetes. En aquest cas està integrat al cos tècnic d'Ignasi Sanabra de l'Europa, per tant, que també estarà, òbviament, el dissabte a la segona semifinal, com Cristian Gómez. De fet, vull dir que al final han quedat bons homenatges, no?, a futbolistes que han donat molt pels seus clubs i pel futbol català tots aquests anys. Doncs sí, els han jugat aquests històrics, doncs ara el viuen des d'una altra perspectiva, no? Sí, sí. Arriba el moment MVP. Anem a repassar. N'he xivat un jo al principi. Exacte, si heu estat al cas, no? Sí. Com sempre, cada dia us proposem votar el nostre MVP, estic buscant-lo mentrestant. Aquest dijous hem proposat 4 candidats dels 3 equips que han competit. De l'Europa hem proposat 2, Víctor Aliaga i Raúl Ferrer, del martinenc el porter Roy Zambrano i del Badalona Khalid Noureddin. Teniu temps per votar fins a les 10 d'aquest divendres, 10 del matí d'aquest divendres, i doncs anem sumant MVPs diaris, no?, per arribar, com anem dient sempre, a qui serà l'MVP de les semifinals, que la idea és nominar dos jugadors de cada semifinal, i veurem també a la final, que llavors ja no és tant a votació, sinó que és comitè de premsa a veure qui s'endú el premi. Sí, i a la final acostumem a fer el de tot el torneig, l'MVP de tot el torneig. Us diré una cosa, aquest MVP poder per mi és dels més complicats, eh? El d'avui, Déu-n'hi-do, sí, perquè a vegades el recurs fàcil sembla que és el que marca gols, i els que marquen gols tenen molt de mèrit, però ens deien, mira, tornem, ens deien a Twitter, no heu nominat a Gerard Nolla amb el golaç que ha marcat un golaç brutal, per això l'hem destacat a l'inici, però això també dona una idea de quanta competitivitat hi ha i del que sempre diem, que ens agrada molt llegir-vos i que ens proposeu i que ens provoqueu fins a cert punts, dintre dels límits, a dir-nos altres opcions, sí. Perfecte, doncs, Carlos, descansa aquest divendres, igualment, carrega piles i dissabte més i millors. I tant que sí. Doncs ara tancarem amb la foto del dia, repassem la foto del dia. Víctor, avui ens quedem amb l'entrega de la joventut de l'Europa. L'Europa ha guanyat els 2 partits, en el primer 11 contra el martinenc era un 11 més titular, potser no és la paraula, però un 11 més de l'equip que estem acostumats a veure a tercera federació, i el segon 11 jove ho ha resolt molt bé. Una foto que defineix l'alegria d'aquesta Europa per jugar a casa al torneig d'històrics, per passar a semifinals, i veurem si el dissabte l'entrenador Sanabra aposta per la joventut o per un equip més titular en un derbi que promet ser un dels grans al·licients de la jornada contra el Sant Andreu. Diria, n'hauríem de repassar-ho, però la majoria de místers dels 4 que han passat diria que van dient que intentaran 2 11s, que això és bastant habitual també històrics. Per tant, segurament hi haurà minuts per tothom, veurem també com gestionen els minuts i qui juga més i qui juga menys, però això serà ja material de dissabte i dissabte ho comentarem. Exactament. Doncs no ens queda res més per avui. Només dir que es descansin i que demà no ens esperin. Exacte, demà no ens espereu, ens veiem el dissabte al Nou Sardenya o aquí a la televisió, al nostre canal de YouTube, que ens podeu seguir perfectament, i animar-vos a tots novament a venir al Sardenya. Veniu dissabte, que ens ho passarem bé. Que vagi bé, descanseu. Adéu.